Buen día, voy a exportar un vídeo especialísimo. Mireu, he probado el emulador de PS4 de la Play 4 y ya executa, amb molts matisos, pero ya executa el Bloodborne. Mireu, anem-hi directament. Mireu, l'emulador en qüestió es diu Xat PS4, el podeu descargar aquí. Busqueu Xat PS4 a Google i arribeu ràpid. La versió estable que hi ha actualment és la 0.2.0, tot i que jo... Mireu, si anem aquí a Actions... Vale, hi ha versió per Linux, però a mi l'emulador s'obre, però el joc no m'ha carregat. Per això us estic ensenyant això amb Windows. Tant si descargueu Linux com Mac com Windows, heu d'agafar la versió Qt, que és la que té entorn d'escriptori, perquè tingueu finestretes i tal. Vale? La versió estable era la 0.2.0, però jo he anat aquí, Windows Qt, pam... Ui, mira, n'hi ha una de nova, més recent encara que la que tinc jo. Però bueno, és igual. Jo tinc la... Mira, ja us l'obro aquí. Tinc la versió 0.2.1, que posa WIP, que vol dir Work in Progress. Vull dir que encara no és una versió estable, sinó que estan treballant en ella. I, vale, deixeu-me dir-vos que no n'hi ha prou amb descarregar-vos l'emulador, sinó que també heu de trobar uns arxius, que això ja ho heu de buscar... És el que és il·legal, podríem dir. Heu de buscar per Google una cosa que, mira, veieu aquí dins a User, heu de buscar els 6 mòduls, que són com part del firmware de la consola de la Play 4. Vale, mira. Són aquests arxiuets. Si ho busqueu per Google, o Reddit, on us doni la gana, doncs ho podeu trobar. Jo ho he trobat, també ho podeu fer vosaltres. S'ha de posar aquests arxius aquí perquè funcioni millor. I ja està, bàsicament ja està. I, òbviament, també jo m'he descarregat la ROM del Bloodborne amb la seva actualització 1.9, que seria la GOTY, no? La que porta també com es diu, el DLC. Per comptes... Estic liant una mica per aquí al darrere, no ho heu vist, perquè tinc el fondo que no es veu. Però bueno, pels dubtes, jo tinc el Bloodborne, vale? Tinc el Bloodborne original, me l'he passat original. I això és només a modo de... A modo de prova, perquè vegueu que funciona l'emulador. Vale, a veure, tinc tot ficat bé. Ho provarem amb el mando de la Play 5, connectat al PC. I vinga, va, som-hi! A veure... Ja veureu que té molts defectes gràfics, els FPS es van arrastrant, el so no funciona del tot bé, però s'executa, ja el tenim aquí. APC, ho han aconseguit abans els hackers que la maleïda Sony, que no li dona la puta gana de treure el Bloodborne a PC. Me cago en dena. Però bueno, va, som-hi, let's go. Farem nova partida. Oh, sí, sangre pálida. Vale, saltaré les intros perquè abans m'ha petat i no vull que em peti, vull que pegueu gameplay. Vale, saltem... Vinga, Mira, nombre d'usuari es posa automàticament ChatPS4, que és el nom de l'emulador. Jo ficaré tot tal qual. A veure... Vinga, de frente... Es tracta només de que vegueu que funciona d'aquella manera, que vegueu com funciona de malament. Mira, aquí es pot apreciar com la il·luminació... A la intro funcionava bé, però aquí ja no. Mira, i aquí ja no funciona el so. Ja veureu que in-game funciona el so d'ambient, veieu? Hi ha com un so d'ambient, però no sentireu ni els passos del personatge, ni quan pego, ni res, ni els enemics, només el so ambient.
Els FPS estan baixíssims. Escolteu, això és el primer pas. O sigui, primer s'ha d'executar i després s'ha d'aconseguir que s'executi amb més eficiència, no? Poquet a poquet. Mireu, ara, quan entrem aquí en aquesta sala, mireu, ara millora una mica els FPS, em sembla, no? Vale. Ara aquí anirem a pel llop. Abans he fet una prova i l'he matat. L'he aconseguit matar, el llop aquest, que mai no el podia matar i avui l'he matat. A veure, ara... Ya te puñetazo en toda la cara. ¡Bum! ¡Cabrón! ¡Fuch! ¡Au! ¡Ole! ¿Dónde? Bueno, m'ha matat. M'ha matat. Abans, quan he fet una prova, li he pogut fotre un crític per l'esquena i me l'he cargat, però bueno. Com veieu, se sent una mica el so d'ambient, però... Ni el so de has muert o res de res. Però bueno. Anirem al Sueño del Cazador i jugarem una mica i veureu com a... el primer escenari, a veure com es veu, i ho deixarem aquí, vale? Perquè és només una petita prova. Ui, veig que se m'està ralentitzant tot. A veure si es gravarà pitjor del que jo ho estic veient. Mira, so d'ambient. En fi, vinga. La cotxilla, gràcies. La pistola de cazador, gràcies. Ahí un cuaderno, molt bé. I vinga, anem a per la làpida. Ara tindrem el llop allí amb només mitja vida també que el podrem fulminar de seguida. Si ens... Això si m'equipo l'arma, perquè... A veure, noi. M'he equivocat de botó. Va tot fatal, eh? Però bueno. El paret mort. Venjança. Molt bé. Passo de tu. Anem directament cap a fora. Volem veure un escenari obert a veure com es comporta el joc. Mireu, el so ambient. Ai, bueno. Cabron. Escaleta. No anirem ara al sueño perquè el que us vull ensenyar és una mica... Mira, mira, ara els FPS han augmentat aquí, eh?
A veure què passa aquí amb un escenari més ampli, amb molts més enemics. Hola, nois. Un per aquí. Sap greu, si us molesto. Hola, hola. Sí, aquí petardeix encara més. Ja petardejava abans, ara encara més. Bueno. Adeu. Ja veieu que els glitch gràfics, d'il·luminació sobretot, el so... Li queda molt per endavant en aquest joc encara, però... Escolta. Que l'executi, jo ho trobo ja tot un logro. Bueno. Ja està, no? Ho podríem deixar aquí. Ja us heu fet a la idea, més o menys. I res. Doncs jo ho deixo per aquí i ens veurem en un altre vídeo. Espero que us hagi agradat aquest. I si hi ha algun avanç en l'emulador, ja us ho faré saber. Jo aniré comprovant de tant en tant a veure si hi ha alguna versió nova, a veure si funcioni millor. I res més. Vinga, fins la propera. Adeu, adeu!